Al febrer d'aquest any va néixer un nou projecte a Cardedeu per promoure la inclusió social i l'accessibilitat en el món de l'art. Enllaçar-Arts n'és el títol, que ja va tenir una primera edició que girava entorn d'un taller de gospel per persones amb diversitat funcional o en risc d'exclusió social. Després de 12 sessions de treball, experimentació i aprenentatge, va concloure amb el concert de gospel preparat durant el trimestre. Seguint el fil del projecte, la segona edició, que es posarà en marxa el 30 d'abril, tindrà com a eix central la dansa. Cada dimecres d'abril, maig i juny es trobaran amb un intercanvi entre professionals i grups de treball per visionar, crear i dialogar sobre la proposta de la sessió artística. La primera sessió serà a càrrec de l'artista Dominic Borucki, ballarí, coreògraf i professor de dansa, qui pertany a l'associació As d'Arts Cardedeu. Artistas performativas de Cardedeu. Nos dedicamos a la performance, como se dice, y específicamente a la danza. Y dentro de la danza nos gusta mucho y tenemos un especial enfoque en la danza de improvisación y la conciencia corporal. Ayudar un poquito, o acompañar más bien el proceso artístico de este grupo de Enllaçar-Arts, y este trimestre, que es a partir de después de Semana Santa, nos han invitado a las DARTS a hacerlo. Entonces hacemos como una sesión de dar herramientas, luego hacemos una presentación de danza e improvisación donde ellos acuden a verlo para saber un poquito a dónde va y cómo se usa, como en la práctica artística. Y luego hacemos también un cierre de acompañar el proceso de su trabajo con otra sesión de que todavía no está definido en qué consiste, depende un poquito del proceso que han hecho y cómo cerramos con ellos el trimestre de danza. Des de l'associació As d'Arts entenen el que fan com la filosofia de ballar la vida. La dansa improvisada, més que una tècnica, la reben com un gaudi a través del cos, del contacte, de les relacions i de l'expressió. Durant el trimestre, Enllaçar-Arts acollirà aquesta filosofia dins de la inclusió i l'accessibilitat.